Albaștri. No m'envegeu la cistella mig plena i flairosa de bocs. Fa molts anys que camino sota els pins, les alzines, els roures. Sense voler, he trepitjat les tiges d'alguna flor macada. Però mai no he disparat contra un ocell, ni contra una esperança. M'he esgarrinxat entre els garrics, la roba, la pell i el cor. Fa molts anys que camino sota els brancs, i espiro a claror, i les remors en el bosc de la vida. Paro difícilment, no tan súbtil com l'aranya a les herbes. La meva teranyina. I miro sota bosc sense descans. De tant en tant, si la pluja va alhora. Si el vent fol signa traves. Al bosc, me meravello sempre. Em lliura contra cor rubels de foc i estriats d'esperança. Una mica tacats de pinassa. Molt poc humits de plor. De tant en tant.